Something, seguim aquí, això és el Loft. Recordeu que ara mateix estem a punt de cursar l'última secció. Estan a punt, bueno, entre cometes, ja ho sabeu, de tocar les 11 de la nit. Nosaltres seguim aquí. El millor piset de Catalunya està compartit per qui? Doncs ara mateix per l'Arnau Espi, fort aplaudiment. Què passa, Loftis? Ja i pel aquí. Manel Roig, seguim aquí. I una servidora, la Xènia Casado, que us acompanya tot el programa. Aviam, Arnau, et toca tu, secció. Què sí. farem ara? Doncs mira, farem una tier list. De què les... és una tier? Una tier list, no saps què és? No sé què és la tier list. Verge, doncs una tier list és un top. Un top de les millors... Endreçar algunes ciutats o algunes coses. No ciutats, vale, què farem? Festes populars de les nostres ciutats. Molt bé, i no només de les nostres ciutats, sinó dels nostres pobles també, perquè també parlarem de les festes populars de pobles en concret. Que xulo, que xulo. I farem tota una tier list que la posarem aquí a la pantalla. Molt bé. Quantes ciutats i pobles tenim? 5 pobles i 5 festes populars catalanes que es fan arreu de Catalunya. Ai, m'encanta, m'encanta, que bé. I com ho farem, això? Doncs, us seré honest, no començarem encara perquè tinc el guió allà dins i podem fer moure a tot l'equip de producció perquè l'Arnau Espi tingui el guió aquí dins? Hi ha hagut un problema logístic que es soluciona molt ràpid i així jo us podré punxar amb aquest ordinador el que anirem veient aquí a la pantalla. O sigui, farem una tier list gràfica real, exacte. Perquè en directe no puc fer les dues coses. Moltes gràcies, Andy. Ara sí, m'ha parlat també, la veritat. Gràcies, Andy. Moltes gràcies, perquè tothom està molt atent, sí. perquè puguin sortir les coses. Exactament. I ara sí que podem començar sense cap problema. Sense més preàmbuls. Sense molt més bé. Preàmbuls. Aquí tenim ja, si ho podem veure en el video wall, la tier list. M'interessa, Que es divideix en 5, amb un top de 5, que és molt top, normaleta, es fa per inèrcia, cal treballar-la una mica o mai més. M'encanten les categories, clar que sí. Bona graella. Va. Això ho tenim a la banda esquerra en vertical i a baix, què és això? Les festes populars? Aquestes són les festes populars. Quines són? Anirem dient. Primer, anirem d'examen a poc a poc. La primera és la Diada de Sant Jordi. Tots la coneixem. Has començat fortíssim. Home, això és ràdio, el més bo del de tot, però no sé si és el més bo. Coses positives que té la Diada de Sant Jordi, que és romàntic. O sigui, aquí amb les romàntics o les més romàntiques, doncs els pot agradar molt la Diada de Sant Jordi. Jo és que ara no estic romàntica perquè no tinc a ningú, així que jo la posaré a baix del rànquing. Què dius, Xènia? Sí, amor, sí. Home. La Xènia Casado està en contra de l'amor. Us explico la història de l'any passat de per què no vaig poder venir al Sant Jordi. Jo m'estava morint, us en recordeu? Que vam fer un Sant Jordi. No vas venir Sant Jordi. Vale, doncs jo m'estava morint. Jo havia agafat una grip que era Covid, allò. Jo no podia respirar. Ostres. Vaig donar-li un viatge a totes les meves amigues. Havia de tornar pel dia de Sant Jordi perquè tenia un programa. M'estava morint. O sigui, no podia respirar literal en aquells dies. Bueno, recordo tornar. Feta caldo, sense veu. Malaltíssima. Arrossegant maletes per tota la ciutat, veient a tothom enamorat. Les paradetes posades, uns colors, unes flors, una meravella. I una cara de trista i de malalta que estava desitjant arribar a casa i no podia perquè no hi havia taxis perquè tota Barcelona estava aturada, tio. Oh. Jo arrossegant les maletes sense poder més, vaig arribar a casa, em vaig tancar a l'habitació i vaig començar a dormir. Aquest va ser el meu Sant Jordi de l'any passat. Molt malament. Horrible Sant Jordi, clar, no us res. Ho juro, vaig passar fatal. Clar, és que si ja ho passes malament en un Sant Jordi, ja el següent ja no el gaudeixes tant. Però no espero res. Clar, però això també està bé, perquè quines coses negatives té el Sant Jordi per mi? Doncs que competeix amb Sant Valentí, i això em toca bastant la pera, amics i amigues. No competeix, amor, clar, què dius? Per mi no competeix, però hi ha gent que no se sap esperar el 23 de juny, que el 14 de febrer ja diu, escolta, jo ja vull... Diràs el 23 d'abril. Ai, el 23 d'abril, perdó, tota la raó. Que el 14 de febrer ja s'estan allà... No, home, tranquils, nosaltres tenim la nostra Diada de Sant Jordi, ho podem fer també bé, la nostra roseta, el nostre llibre, tranquil. I per aquesta raó, jo ja de primera es fico el Sant Jordi en cal treballar-la una mica. Què, tio? Però cal treballar una mica la Diada de Sant Jordi. És avorridota. No m'aixeco d'aquesta taula i marxo com no la posis a molt top. Però espera, que podem canviar després. Podem canviar. I segueixo endavant perquè, si no, no acabarem. Següent és la castanyada. La castanyada. La castanyera. Coses positives de la castanyada, que és molt maco, i si t'agraden les castanyes, doncs està prou bé. Sí, però saps què passa? Que ara mateix fa tanta calor que no et pots escalfar amb les olles de les castanyes, tio. Va, per l'octubre no feia tanta calor. No, amor, estàvem amb mania curta tots i dèiem, a qui li ve de gust menjar castanyes? Tots amb la boca seca man, boca seca woman, a qui li ve de gust castanyes? Sí, el que volíem era un mojito en un xiringuito, ara tio. Ara ho has dit. Coses dolentes també, només ho celebren els nens del col·le.
Perquè si tu acabes l'ESO no celebres mai més la castanyada, i això és així. No, tio, sí, si vols recol·lectar diners per marxar de final de curs. No, això ho fan estar... Sí, jo feia batxillerat, també, això. La castanyada deixa de fer il·lusió quan entres a l'ESO. La castanyada i el dijous llarder només se celebren a l'escola. I això és una mandra. El què, perdona? Bueno, és que els de Barcelona no tenen aquesta... El dijous llarder. Dijous gras. Dijous llarder, dijous gras. Llarder, eh? Menges botifarra. Res, aquí, inventant-nos paraules. Bueno, endavant. Doncs la castanyada només celebra a l'escola i això és molt dolent. Una altra cosa dolenta és que les castanyes són ensupides. Sí. Les castanyes no són bones. A qui li agraden les castanyes, realment? Et poden agradar una miqueta, però et fots 10 castanyes i estàs fart de castanyes. Oh, te'n fots 2 i ja no pots més. I ja però no pots més. Per tot l'any. Per tot l'any. Per tot l'any. Però per tot l'any. Saps que veien al meu col·le? Ens donaven o castanyes o mandarines. Saps què feia jo? Sempre mandarina. Baixava, clar, compara'm com baixa una castanya amb una mandarina. Pues, evidentment, la mandarina baixa millor. I és per aquesta raó que la castanyada diré que es fa per inèrcia. Vull dir, l'anem fent, però és això, la sí. fem al col·le. Molt ben definida, per inèrcia totalment. Totalment sí. per inèrcia. La següent és les caramelles. Aquesta la posa molt top, perquè li encanta. A veure, a poc a poc. Coses positives. Festa popular molt antiga i que no s'ha perdut. Arnau, molt positiu. Quantes vegades has parlat de les caramelles en els últims 15 que, dies? A veure, és que moltíssim. És que la posarà a la segona posició. Posarà estem, normaleta. Estem de Setmana Santa, s'ha de parlar. Què passa? Cosa positiva. Està ben organitzada, et pots passar 3, 4, 5 dies de festa amb el teu poble. És una cosa que realment ve molt de gust. Una altra cosa positiva, fer caramelles és més català que el pa amb tomàquet. Això no m'ho treu ningú. Ah, això és així. Llavors, això és una cosa que ja sabeu que a mi m'encanta i, per tant, doncs, caramelles, cosa positiva. Però negativa. Sí. Sempre plou. Setmana Santa, sempre plou. Ah, i això, sí? Sí, avui, amor, avui mateix està plovent. Sí, sí. Ah. També és veritat que és el cap de setmana. Esperem que no els hi ploguin als pobles que les celebren, però també cau en Setmana Santa i si no tens festa de dilluns a divendres, t'ho tragues amb patates. Wow. A l'escola, els que esteu a l'escola, molt bé, però si ja treballeu una miqueta, de dilluns a divendres, si no teniu festa, us ho tragueu. I això és així. Sí. Per tant, on posaré les caramelles? A normaleta. Tenia raó, Xenia Casado. Sí, sí, però això sí. es podrà moure, no pateixis. Normaleta. Sí, perquè ell l'ha de posar la festa major a la primera. Xenia, no em rebenti la secció. És que et conec. Passem a les festes vale. majors. Arriba la festa major. Coses positives. És per tots els públics i, per tant, això m'encanta. Tothom hi pot participar. Cada poble ciutat decideix com és la seva, i això és encara més positivíssim, perquè cadascú la celebra com vol allà on sigui. És dels millors dies per la gent del mateix poble o de la mateixa sí. ciutat, perquè és el dia que et trobes amb tothom, del barri, de la ciutat, de tot arreu, i que celebres com et vingui de gust. Sí. Coses negatives, amics i amigues. Massificació de les grans ciutats. No val la pena. No aneu a la ciutat per la festa major, aneu allà on sigueu. Sap greu, si sou de ciutat, aquí, Manel, Xènia, perquè mai viuràs una festa major de poble com cal. Podeu anar a veure els amics... Però Sabadell també és una ciutat. Que no, que el centre de Sabadell, ja t'ho dic jo, que l'ha vist com un poble. Bueno, tu el que clar, no veuràs que diu la mai és el coneixement, ignorant. Ara ho has dit, molt bé. Però si tu ets de Manresa, igual que jo, Sabadell és però el si, mateix. Però si Manresa té 70.000 habitants. Ja, bueno, Sabadell, Sabadell més de 200.000. Sí. I l'última cosa que em fa molta ràbia com és que... Com tu saps? Perquè jo sé moltes coses, sempre informat. Sempre informat, mai desinformat. Home. Molt bé. Doncs això que deia, em fa molta ràbia que hi hagi gent que es cregui que la festa major del seu poble és millor que del poble del costat. Això fa molta ràbia, perquè hem de competir per festes majors, no cal. Que ja us hem vist gent de Mataró, gent de Olot, barcelonins, sou molt pesats. La vostra festa major no és millor que la dels altres, home. La Mercè sí. La Mercè sí. Està guapa, tio. Està molt bé, tio. La Mercè sí. És que clar, estic en minoria aquí. Loftis, ajudeu-me, que estic en minoria de gent de ciutat. Una altra festa que... On la posarem, les festes majors. Per mi, la Xenia m'ha fet una mica d'espoiler, al top dels tops. Molt bé! Al molt top. Doncs pensava que la canviaries, eh? M'ha donat la sensació que potser anava cap a mai més. He dit moltes coses negatives, però perquè hi ha gent pesadeta, com deia, de Barcelona, de les ciutats, de Mataró, però en general la festa major és la festa més completa i més popular de Catalunya, i per tant, molt bé. Última festa de Catalunya general, els correfocs. Molt bé. Coses sí, positives dels correfocs. Molt divertits. Vale? El de Manresa és dels millors. Jo sempre sabeu que faig, doncs això, militància per Manresa. I el de Manresa té percussió en directe, que també està molt bé. Que la fas tu. Sí, exactament. Coses negatives. Et pots ofegar amb el fum. Amb el fum et pots ofegar. Puc dir una cosa negativa? I tant. Se'm poden cremar les rastres. Se't poden cremar les rastres. Mai estic a prop d'un foc, perquè és que tinc molta por de que se'm cremin les rastres. I no només les rastres. Se't pot cremar l'ull, se't pot cremar la roba, si no vas ben protegit, sí. I et pot entrar una xàldiga a l'ull, també. Què és una xàldiga? Una espurna. Una espurneta. Ah, vale, una si no portes ulleres, has d'anar ben protegit. I anar ben protegit a vegades fa mandra, perquè llavors sues, tal.
Per tant, direu, Arnau, ho posaràs a mai més, això, no? Doncs no! Faig un giro de guió perquè és molt millor un correfoc que la castanyada. Per tant, això quedaria així, amics i amigues, si no esteu d'acord, no! Em podeu linxar. No. Jo sí que estic d'acord. Per mi pots posar Sant Jordi a molt top, evidentment. No. I les caramelles pots fer una categoria nova que es digui què és això i la poses allà, vale? Vale, jo també canviaria coses. No, es pot ficar dos en un, eh? Si vol, si voleu, traiem Sant Jordi de cal treballar una mica i la fiquem a normaleta. Jo Sant Jordi la posaria, es fa per inèrcia, i després posaria el correfoc a cal treballar-la una mica. Ni de conya. Sí. Esteu d'acord amb aquesta tier list? Estigueu o no estigueu, ho deixeu als comentaris. Ara seguim amb les festes amb les festes de poble, però les concretes. Bé, en primer lloc tenim l'Aquelarre. L'Aquelarre de Cervera, sabeu què és? No hi he anat mai. No? No hi heu anat mai? Mm-hmm. Una festa de foc i bruixeria molt antiga. Veus per què no he anat mai? Bruixeria, eh? Bruixeria, sí, sí, sí. Clar, és que una Aquelarre abans anava de clar, clar, una reunió de bruixes. I les bruixes ara com les fan? Doncs les personifiquen... Les disfressen. Es disfressen, sí, sí. És una festa que rememora i recrea les reunions que suposadament feien les bruixes i bruixots de l'edat mitjana. Tot això amb foc i cercaviles i de tot. És bastant guai, eh? Que guai. Jo la fico molt bon top. Coses positives, una mica com els correfocs. Uh-huh. És antic, t'ho pots passar bé, hi ha foc, hi ha històries. És alegria i rauxa. Millor que la Patum. Jo et ficaré sí. això. Sí, millor sí, sí. que la millor Patum. Millor que la Patum, que en parlarem d'aquí una miqueta. Jo he anat a la Patum, aquesta sí. Cultura popular, també cosa positiva. Cosa negativa, també et pots cremar. I pots avorrir-te si no ets d'allà a i no ho entens. A la Patum? No, a l'Aquelarre. Jo a la Patum també m'avorreixo perquè no sóc d'allà. I dic, oh, quin fàstic. Ara anirem a la Patum. Dic, bueno, però m'encanta, però alhora penso, tant de bo trobar-me amb gent coneguda, no conec a ningú. Fa molta enveja, quan vas a les festes d'un poble o d'algun lloc i veus que els d'allà s'estan trobant entre ells tota l'estona. És que saps què passa? Que no em fa gens de ràbia perquè això us passa als pixapins de Barcelona. Que no, que a nosaltres ens passa, però a Barcelona. Clar. Barcelona no és tan gran, eh? Ens trobem tots, i després a Sabadell. Jo m'hi trobo tota la ciutat, a Sabadell. Quines ganes de ser superior teniu els de poble, és una cosa. És que, de debò, eh? Va, és que, wannabis. Wannabis, exacte. L'Arnau és un wannabi. Exacte. De veritat, no en teniu ni idea. Fico a la que l'Arre A es fa per inèrcia de moment, vale? La següent és la baixada de falles de Taüll. I direu, què és això? Tampoc ho sabreu, no passa res, us ho explico. Per la Xènia i per mi podries estar inventant-te tot això, que no tenia absolutament ni idea. No, són falles, consisteix en baixar les falles, que són uns troncs de pi decorats, encendre'ls cremant dels boscos i baixar corrent o baixar amb cavall, baixar amb cavall. Això ho fan a Taüll. És un... Aviam... No comentaré què em sembla. Ah, doncs a mi m'agrada, em sembla divertit. Coses divertides fa gràcia, no? Sí, fa està gràcia bé. Pels nens petits, sobretot. I que em sembla, en ple segle XXI, una colla de gent agafi torxes i es fotin a córrer carrer avall, està bastant divertit, no? Està bé, sí. Ai, si munyequeen, m'encantaria tant. Bueno, ja sabeu, el que vol dir munyequear, però bueno. Coses negatives, que li falta una mica de treball. Mm. Vull dir, només baixar corrent, la gent d'allà ho pot gaudir, perquè després suposo que fan els seus sopars i les seves festes, però la gent de fora, a part de l'story que faràs, perquè serà molt divertit veure quatre torxes i quatre falles baixant corrent i deixant foc, no gaire cosa. Per tant, de moment, el tema de Taüll el posarem a que treballar una mica més. Seguim endavant. L'altre és la festa de Tocassons. No la coneixem. Bàsicament, es fa a Taradell i és un acte molt important que un veí d'allà es fa passar per un tocassó, que era un bandoler, i llavors és molt sorpresa, és molt secret, i el dia del Tocassons, que és el vespre d'un dels dies que ho celebren, surt ell. Que fort. I com surt? Què amb fa? Altres bandolers, amb trabucs, és que esteu fent boixos. Soroll. Per tant, coses positives, cap ni una. Coses negatives, tot. En contra dels trabucaires, de veritat. Només foten un soroll i els pobres gossos... Bueno, els gossos, molt malament, sí, pobres. Però jo també pateixo. Doncs la posem? Molt malament, a mai més. Els trabucaires, a mai més. I ara sí, parlem de la Patum de Berga. Vinga. Coses positives, divertit, és especial. Mola que la gent que de fora els hi diguin pixapins. Això m'agrada bastant. Sí. Però no m'agrada... Coses negatives ja anem. No m'agrada que a gent de fora és tothom. I de vegades es passen... Bum, a què fot? Us foteu, pixapins. Massa penya. Massa penya. És claustrofòbic, sí. Horrible si caus. Bueno, que baixin els fums als bardegans... Bergadans, perquè, de veritat, us creieu, aquí d'allà només tenim la Patum, perquè la resta són quatre muntanyes i una carretera molt perillosa. M'agrada molt la barreja, també ho he de dir. Molt guai beguda, molt bé. Cancel·lat.
Prat o Maire, la ficarem a normaleta. I per últim, Xenia Casado i Manel Roig, us porto la festa de sal de l'Escala, que inclou una mostra d'oficis mariners, escenes de la vida quotidiana de l'època, balls i cançons tradicionals. No la coneixia. I la cuina marinera. Coses positives, està bé per recordar la història del poble. Sí. Coses negatives, sou molt pesats, també. Sí. De veritat, ja teniu l'anxova de l'Escala, pescadors, perquè heu de fer una història més amb el tema d'allò. Bueno, en fi, que el tema de l'Escala ho posarem a... Cal treballar una miqueta. I llavors, el top, quina posem? No hi ha cap top. No hi ha ni una. Normal. No ha posat la Manresa. La Manresa la posaria. Exacte. Fort aplaudiment per l'Arnau Espi. Fort aplaudiment també pel Manel Roig. Bona nit. Si voleu recuperar tot el contingut del Love, recordeu que ens podeu mirar a través del videopodcast de Spotify i també seguir-nos per TikTok i Instagram d'Eva.